Sucre, novel·la de 1964, i Tim Burton. Aquests eren els elements per crear un pel·lículot l'any 2005, però un accident va provocar que s'afegís un nou ingredient inesperat: cocaïna. Així va néixer una de les pel·lícules més recordades i estimades de tota la infància. Acompanyeu-nos en aquest viatge que avui farem 5 cèntims de Charlie i la fàbrica de xocolata. O com va arribar a les nostres terres, en Carles contra el capitalisme. Aquesta és la història d'en Carles, un nen humil que viu amb la seva família humil en una casa humil i inclinada. Inclinada com jo davant d'aquesta família, però quin amor de persones, quins avis tan adorables, però quins pares més. Hòstia, la Bellatrix! Serà una senyal perquè fem definitivament el resum de Harry Potter? Segur que no. Sigui com sigui, aquí coneixem l'altre protagonista del film, en Willy Wonka o Guillem Guifré pels amics. En Guillem és la contrapart d'en Carles. No és un nen humil, no viu amb la seva família i casa seva no està inclinada. I no ho està bàsicament perquè en Guillem és putament milionari, ja que posseeix una fàbrica més gran que l'Ego de Pilar Rahola. Una fàbrica que tornarà a obrir les seves portes al públic després de molts anys de clausura misteriosa i a través d'un concurs èticament qüestionable. Així doncs, 5 bitllets daurats són repartits per tot el món amagats dins de 5 tauletes de xocolata. Qui els trobi, guanya la visita guiada. Qui no els trobi segueix amb la seva vida ben feliç i lluny de dolços ultraprocessats. Sense més dilació, veiem els i les afortunades. Ja s'han repartit 4 dels tiquets daurats i només en queda un. Qui l'obtindrà? Podria ser qualsevol. Podria ser el nostre estimat Carles. Nah, impossible. Nothing's impossible, Charlie. És que com t'estimo, àvia Georgina. Doncs evidentment que li toca en Carles. Coi, si no, la peli no es diria així. Arriba el dia de les portes obertes i els 5 infants premiats es presenten a l'entrada de la dolça fàbrica. Per cert, s'han repartit els bitllets per tot el món i tots els guanyadors són blancs. Casualitat? Segur que sí. Nothing's impossible, Charlie. El cas és que en Guillem es presenta com bonament pot, deixant-nos clar que és una mica especialet i que no li cauen molt bé els infants. Menys en Carles. En Carles sí que li cau bé perquè per això és el prota. Sí com sigui, el grupet guiat arriba a la primera sala de la fàbrica. Lleida, ok. No. Aquí si acumulem 3 denúncies de la paeria, hem de pensar una altra cosa. Reset. Sigui com sigui, el grupet guiat arriba a la primera sala de la fàbrica, que per cert no s'assembla en res a la capital del Segrià, on els infants al·lucinen i es sobreexciten pel lloc. Ok, definitivament això no passa a Lleida. Perdó. Totes i tots comencen a explorar i a menjar dolços. La gràcia de la situació és que tot està fet de xocolata. Que si les plantes són de xocolata, que si el terra és de xocolata, que si el riu és de xocolata, que si el nen alemany s'acaba de morir... A la caixa! I és que ens hem deixat d'explicar alguna informació rellevant. Resulta que dins de la fàbrica hi ha un segon concurs pels infants, on un d'ells guanyarà un premi inimaginable. Bàsicament com un Jocs de la Fam, però sense fam. Vull dir, tot està fet de xocolata. Que si voleu un resum dels Jocs de la Fam ho podeu escriure als comentaris, així tenim més excuses per no fer el de Harry Potter. Qui sí que podria fer el resum de Harry Potter són els Oompa-Loompas, que sembla que ho poden fer tot. Poden portar una fàbrica sols, poden cantar i ballar sorprenentment coordinats, poden fer rafting mentre toquen el tambor i poden fins i tot ser colonitzats. Joder, aquesta pel·li ho té tot. Va, seguim, que si no els de la Warner encara ens faran 2 remakes més abans que acabem el vídeo. Després de l'abandonament de l'August, el grupet segueix amb la visita guiada i arriba a una sala plena d'invents. Fixa't tu que tenen caramels eterns, caramels capil·lars i fins i tot caramels perquè et subscriguis en aquest canal. Ok, ja paro. El tema és que una de les noies s'acaba menjant un xiclet experimental i a poc es va transformant en un naviu. Una transformació que mínim et fa esclatar els òrgans. No sé, jo no sóc metge, però molt sa no es veu.
A la caixa! Gràcies, Peyu, i gràcies un palumpes per aquests números musicals colonitzats, però animats. I de la colonització passem a l'explotació animal. Perquè sí, a més de totes les irregularitats vistes, hem de sumar la següent sala. La sala que es pixa la cara de Greenpeace i de la World Wildlife Fund. La sala que apareix als malsons de la Greta Thunberg. La sala dels esquirols. How dare you! Que per no fer-nos pesats i evitar la possibilitat de fer un acudit dolent sobre vagues i treballadors, direm que la noia repel·lent acaba sent repel·lentment eliminada per ser repel·lent. A la caixa! Fàcil i senzill. Ah, i el pare per malcriar-la, també. A la caixa! Donin pel cul, vinga. Oompa, loompa, doompa dee dossum. Dwight is now gone, which is totally awesome. No, encara no és el teu moment, Andy, perquè ara és el moment de l'última sala. Una sala que ningú s'espera, perquè el puto Guillem ha inventat un puto teletransportador, que es diu així perquè literalment necessita d'una tele per funcionar, no us fiqueu aquí tècnics. En la que el nen no protagonista, després d'una bona reflexió, diu: Ei, Willy Wonkas, ets conscient que has inventat un teletransportador i que per menys motius han donat premis Nobel de Física? Sí, però si no és xocolata no m'interessa. Que mate, nen raret. I com són les coses que el nen raret li hauria d'haver fet cas. Perquè per anar tocant el que no hauria de tocar, acaba ficat A la caixa! I així arribem a la recta final, perquè ens quedem amb qui volíem quedar-nos, amb en Carles. I què vol dir això? Doncs que en Carles és el guanyador del xocolantàstic concurs de la fàbrica d'en Willy Wonkas. I quin és el premi d'aquest concurs? Que ara no ho sabem, perquè abans en Guillem prefereix petar-se una mica més les lleis de la física i volar amb un ascensor transparent. Vola que vola, transparenta que transparenta, que és aquest soroll que s'escolta de fons, crec que és Newton cagant-se en tot. Sigui com sigui, l'aparell volador amb els nostres protagonistes arriba a la casa d'en Carles, on l'espera tota la família, fins i tot la Bellatrix. I és allà on en Guillem li proposa al nostre nen humil preferit que es converteixi en el propietari únic i absolut de la fàbrica de xocolata. Puta, que ofertón, pensem tots. Tots, menys en Carles, que declina l'oferta. I per què no accepta? Doncs perquè la condició era abandonar la seva família i viure dins la fàbrica. I la família és sagrada. La família no es toca, sí o no, Toretto? Claro que sí, claro que sí. Així doncs, en Guillem el Wonka es marxa trist i sol. I és en aquest moment quan descobrim el passat d'en Guillem. Bé, realment ho descobrim abans, però no sabia com posar-ho en el resum. I és que mira que resulta que en Willy Wonka mai va tenir l'aprovació del seu pare, fins al punt d'haver d'abandonar casa seva quan encara era molt jove, provocant uns forts daddy issues que es traduirien en deliris místics, explotació animal i colonització de països estrangers. Un pare que no respectava la passió del seu fill, un pare que resulta ser ni més ni menys ni més que Sir Christopher Lee. Qui em va parir el déu de l'univers Christopher Lee? Com pot ser que aquesta pel·li no guanyés cap Òscar? Com? Només una nominació? Va, tira que es fa tard. En Carles, que segueix sent molt humil i molt bona persona, acompanya en Guillem a veure el seu pare, per tal de solucionar els conflictes de la infantesa. Un acte que li toca directament en cocor d'en Guillem, més o menys com el passat d'en Chopper i el Dr. Hiriluk, provocant que aquest es senti interpel·lat i valori més el concepte de família. Molt bé! Ara només falta que valori més els seus treballadors, capitalista explotadors, collons. I fins aquí la pel·lícula acaba amb en Carles acceptant l'oferta d'en Willy, amb la condició que tota la família vindrà amb ell. Que bé, que maco, que bonic! I després de deixar la fàbrica, en Guillem es va posar a fer de barber. Després servia té amb un conill drogadicte, va anar pels mars amb un vaixell i fins i tot es va transformar en un camaleó que es creia xèrif. Perquè després diguin que no hi ha feina. I si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-nos a les xarxes socials, escriure comentaris que us agradaria, que és resumíssim. S'intentarà fer el que es pot, però no sabem si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins la propera. Xau, xau. Uap. Oompa, loompa, doompa dee dossum. Dwight is now gone, which is totally awesome.